Estem al centre de ioga i Iyengar, la tribuna, davant de la Teisa, d'Olot, i estem aquí fent les classes de ioga, que ja fa 15 anys que estem aquí fent classes de ioga, i el ioga té un concepte, per la gran majoria de la gent, equivocat. El ioga és una activitat física que porta a una activitat mental, que porta a la consciència. Però no és només estar-se sentat, i això es confon molt amb la relaxació, per dir alguna cosa. Per explicar-ho, perquè tothom ho entengui, es confon amb la relaxació. La gent es pensa que aquí fem relaxació. Relaxació està molt bé, si tu vols fer relaxació, però si vols fer ioga no té res a veure amb la relaxació. Quan fas una classe de ioga, surts relaxat, però no fas relaxació. Fas una sèrie de treball físic, intens, molt intens. Hi ha fins i tot gent que ha de portar la tovallola per aixugar-se, no vull espantar ningú perquè no tothom sua d'aquesta manera, però hi ha una activitat física important. Es treballa molt l'alineació del cos, es treballa molt la precisió en la postura, la intensitat, hi ha dinamisme en la postura, i això comporta que la ment, automàticament la ment, si tu estàs de concentrar molt en la postura, que si gires el peu, que si entres al coccis, que si fas una cosa, que si fas l'altra, automàticament la ment està molt concentrada en el que estàs fent, i això ajuda a treball mental. O sigui, fent un treball físic, automàticament fas un treball mental, i el treball mental t'aporta un treball de la consciència. És un ioga molt recomanable per la gent jove, molt recomanable per la gent jove, perquè sobretot esportistes, si hi ha algú esportista aquí que m'està escoltant, doncs fantàstic, perquè sàpiga que aquí fem una preparació física extraordinària per qualsevol esport. Jo vinc del món de l'esport, havia fet hoquei sobre patins, havia fet atletisme, havia fet bicicleta, i quan vaig començar a fer ioga el meu rendiment va augmentar una barbaritat. S'augmenta moltíssim el rendiment. És una cosa que la gent es pensa que el ioga és una cosa més d'estàtica i d'estar tranquil. Sí, també arribes a la tranquil·litat, però treballes a través d'una preparació fantàstica del cos. Tots els moviments de ioga estan preparats perquè tot el cos treballi. Des de la planta dels peus fins a la punta dels cabells, tot el cos treballa, tota la musculatura, el 100% de la musculatura, no hi ha cap musculatura que no treballi. Això comporta que el cos sana d'una manera molt important. Treballes molt també, a part de la musculatura, tot el sistema digestiu, l'aparat respiratori, i tot el cos es va regenerant d'una manera bàrbara. Jo vaig començar a fer ioga per uns problemes que tenia greus, molt greus, d'esquena, i a mi l'esquena me se va regenerar, amb 5 o 6 anys me se va regenerar l'esquena. O sigui que el treball físic que fas en el ioga, és un treball molt ben fet i treballa molt la circulació de la sang i tot plegat, doncs et porta a una salut física de totes les parts del cos. Tant va bé per la meva esquena, com per la depressió de qualsevol persona, com per l'estat anímic, com perquè tens problemes al genoll, que tens problemes als peus, que tens problemes de digestius, tens problemes de no dormir. Tots aquests problemes se solucionen fent una pràctica constant del ioga. A quina edat s'ha de fer ioga? O és que jo sóc molt gran? És igual. O és que jo sóc massa... A mi ja m'ha passat l'edat? No, a mi jo vaig començar a 39 anys i ara en tinc 65. Estic més bé ara que quan en tenia 35, això segur. Estic molt més bé ara. Estic fantàstic. No sé, bueno, no, és una manera de dir-ho, però jo personalment em trobo molt i molt bé, no? I els meus nets amb 6 anys ja estan començant a fer ioga. El meu fill, que té 30 i pico d'anys, cap a 40, està fent ioga, m'ajuda a les classes a Figueres, perquè també tinc un centre a Figueres, i està fent classes a Figueres. O sigui, tota la família fem ioga, nets, fills i meva dona, tots fem ioga. La nostra salut és extraordinària. Per què? Perquè tot el ioga comporta això. A l'edat, nen de 6 anys, disfruto una barbaritat, perquè fas un ioga molt dinàmic, per la mainada fas un ioga molt dinàmic. Quan arribes a certa edat, de 18-20 anys, ja poses un ioga més no tan esbojarrat, diguem-ne, com per dir alguna cosa esbojarrat, no és esbojarrat, però sí, però a la gent gran ja fa un ioga dinàmic, molt dinàmic, però hi ha més treball de concentració, més treball mental. I quan arribes a una edat que et comencen a dir ai, que em fa mal aquí, que em fa mal allà, fes ioga, que tot això t'irà marxant. En fi, que el ioga, des dels 6 anys fins als, no ho sé,
no sé quants anys faré. El meu mestre té 95 anys i encara fa ioga cada dia. Abans feia 10 hores, ara només en fa 3 cada dia. Però vaja, fa ioga cada dia i encara ensenya. El meu mestre, que és el senyor Iyengar, que viu a Pune, a la Índia. Doncs no ho sé, què us explicaus a més, però que el ioga, sapigueu que és fantàstic per tothom. Veniu a fer ioga Iyengar, no és un ioga estàtic, no és un ioga avorrit, és un ioga dinàmic, pot agradar a la gent jove. Aquest any, precisament, parlant de joves, ens comença un professor nou que es diu Dani, 28 anys, acaba de fer la formació de professor de ioga Iyengar, que és un títol que s'aconsegueix després d'haver treballat bastant. Ha estat a la Índia fent cursos intensius d'un any seguit amb professors d'alt nivell de la Índia i ara ha fet el professorat aquí a Espanya i ara acaba i ens ve aquest any a ajudar a donar classes aquí en el centre, en Dani. Tenim la Núria, que ja fa 10 anys que està amb nosaltres, i jo que estic una mica a la reserva perquè m'agrada donar classes, disfruto donant classes i estic mig jubilat però encara continuo donant classes i espero durant molts anys poder donar classes. Però els que portaran el pes principal aquí a Olot seran en Dani i la Núria, o la Núria i en Dani. La Núria ja la coneix molta gent, en Dani no la coneix ningú, és un noi jove, vindrà a viure aquí a la Garrotxa, bueno, ja viu aquí a la Garrotxa des de no fa gaire, serà un altre garrotxí. I ara les inscripcions, ja podeu venir a inscriure's. Estem fent les inscripcions, ara aquests dies estem aquí, estem a més de primera setmana de setembre, estem aquí. Després d'això ja, quan comença el curs, que comença el dia del curs, el dia 12 de setembre, ja a partir sempre procurarem que hi hagi algú al centre, o en Dani o la Núria o jo serem al centre, així que, i si no hi ha algú, us posem d'acord amb el telèfon, que sempre ja estarà algú disponible per qualsevol consulta, per qualsevol cosa.